mirem de passar molta estona, tenim la sort que encara no tenen una nòvia, diguem-ne, declarada, tenen amigues, però no... I encara els tenim molt a casa. És a dir, jo crec que ells mateixos se'n donen compte de que no els hem pogut disfrutar i que ara m'ha agradat molt l'Eudald, que ha dit que quan hi hem tingut que ser hi hem sigut. Jo crec que no hi hem sigut. És a dir, jo crec que amb aquests 30 anys o amb aquesta recepta de vida que hem tingut amb l'Anna, crec que ens hem perdut moltes coses importants a la vida. És a dir, sí que ens ha anat molt bé el negoci, doncs som un cuiner reconegut, tenim un restaurant que ens estimen molt, que ens sentim molt estimats per la professió en general, i jo crec que hem fet coses molt maques i fem coses molt maques, i en farem moltes, no? Però com a pare, molts cops, no sé si a tu et passa igual. Saps que ens hem perdut moltes coses pel camí. Tu llevant a les 4 del matí, a les 5 del matí, perquè a les 6 has de ser a la ràdio, preparant-te, no anant a dormir tard. És el mateix. Jo crec que qualsevol que li va bé la part professional, després la part, diguem-ne, de pare, o de germà, o de marit, o de... Saps, jo també a vegades no sóc el marit perfecte, ni a vegades sóc el pare perfecte, bueno, quasi mai sóc el pare perfecte, però ara jo crec que m'estan donant un vot de confiança als meus fills, que m'estan regalant hores.